Miqui Vilanova, persona molt, molt oberta, molt transparent, molt real i molt propera a tothom. Un poble magnífic, amb moltes coses per millorar. A darrere d'aquesta estimada església. Racó de Castellà, on estem, és un lloc molt emblemàtic per a tots, però a mi jo tinc un racó que m'agrada molt, que és la Font del Plàtan, en l'aparcament. Al cantó esquerre, creuant el riu, hi ha una miqueta de meandre que fa el riu, que és un lloc que quan un va passejar o té una mica de mal de caps o està una mica incomodat per qualsevol cosa, és un lloc de pau que és espectacular. Més maco quan hi havia més aigua, però segueix sent un lloc magnífic, genial. No soc massa de sèries. Els meus fills miraven diverses, però em costa molt seguir les sèries. Si miro alguna cosa és un dia una pel·lícula que comenci i acabi. Una barreja les dues. Bueno, les que hem tingut tota la vida, la nostra joventut, la nostra època. Concreta no, la que fem servir ara molt és la d'ara toca, molt catalana. Des del Covid, la veritat que he fluixat molt. Feia molt esport i he guanyat algun quilo per la passivitat que porto els dos últims anys. Pàdel, partits de hockey de veterans, partits de futbol de veterans. He vist molt pocs concerts. Último de la fila, en el seu moment, em va tornar boig i la veritat és que la música m'agrada a la ràdio i cada tema al seu moment. Pues, potser tenia 15 anys, en tinc 53, anem fent els càlculs. Outfit, com sóc jo, amb roba molt còmoda, molt esportiva, amb polo, amb una camisa de màniga llarga recollida i sobretot texà i un calçat còmode. La Maria Lluïsa. La Maria Lluïsa va per moltes coses i la fem servir per netejar. Tenia molts problemes amb els ulls i em anava molt bé per netejar-me els ulls. He passat uns dies que, no sé si és pel clima, he tingut els ulls molt, molt, molt afectats i la neteja amb aigua de Maria Lluïsa m'ha anat molt bé. Els meus fills, que em fes riure molt, que em donés l'alegria que tinc quan tracto amb tothom, que no m'ho fes perdre. Pues, la fruita, la pasta, hi ha coses que no falten mai a casa. Amb tots els que tenim en el poble, i els hi agraeixo tots, la feina i la lluita per governar, que no és fàcil. Fins ara, fins sempre, fins aviat.